Avui és Sant Jordi. I potser et preguntes, què hi té a veure un institut de recerca en bioenginyeria amb aquesta diada? Doncs resulta que la llegenda de Sant Jordi i la bioenginyeria tenen més en comú del que sembla. Així com en la llegenda la sang del drac es transforma en una rosa, a la vida real les cèl·lules mare tenen la capacitat de transformar-se en altres tipus de cèl·lules. Aquestes cèl·lules poden dividir-se gairebé indefinidament i tenen la capacitat de diferenciar-se, és a dir, convertir-se en altres tipus cel·lulars amb funcions específiques. En el cos humà adult trobem cèl·lules mare en diversos teixits, com ara la medul·la òssia. Aquestes cèl·lules mare no poden transformar-se en qualsevol tipus cel·lular, però sí en alguns tipus depenent del teixit que poblen. La teràpia amb aquest tipus de cèl·lules es coneix com a teràpia regenerativa. Mentre que les teràpies convencionals intenten reparar el teixit malmès per una lesió o malaltia, les teràpies regeneratives, com les que s'estan investigant a l'IBEC, aprofiten el potencial de les cèl·lules mare per generar nou teixit. Aquest teixit regenerat pot arribar a ser gairebé idèntic a l'original i capaç de fer-ne les mateixes funcions. Així que la pròxima vegada que escoltis que des de la sang poden sortir roses, no pensis que és només una llegenda.